Vaig a dir una sèrie de coses que efectivament no vaig dir en el seu moment, perquè jo en el seu moment vaig parlar de la modificació de l'obra nova, vaig parlar de la modificació de crèdit, vaig parlar de la venda, vam parlar de les tarifes de l'annex econòmic, vam parlar d'altres coses i indirectament perquè el pàrquing és únic. Eren 6 punts d'un mateix tema, però del plec no em vaig centrar. I no em vaig centrar perquè moltes d'aquestes coses no les haurà sentit. La primera pot ser que sí, crec que és la pitjor i crec que és una cosa que aparegui reiteradament, i és que el contracte és per a 25 anys. És un contracte en el qual paguem per a 25 anys i vaig traure allò dels diagrames de sector, allò dels formatgers que tant els va agradar, i pense que l'important, això era de la construcció, però l'important dels 25 anys és que ens donem compte que anem a hipotecar i anem a prendre una decisió que pertocaria a altres corporacions i anem a obligar els ciutadans del CMSI que encara no han nascut a que contribuïsquen al manteniment d'una empresa per al pàrquing. Em sembla immoral i em sembla que és usurpar decisions que no es pertoquen. Però aquest tema sí que és de veres que va eixir. Però altres qüestions tècniques no van eixir. I el primer és que el plec en relació al que aprovarem en gener, al que queda de cert, a la primera proposta d'aquest plec rebaixa l'actual de 33.000 euros el manteniment de la primera planta a 23.000 i aquests 10.000 euros es passa a la part fixa, és a dir, es passa al que és l'hora i es passa al que és el tema de la rotació. És a dir, que són 10.000 euros que podrien haver-se rebaixat i que ara els anem a pagar. Crec que és una decisió baixar de 33 a 23.000, que era justet el tram on se podia jugar, on se podia rebaixar, és una mala decisió per als interessos del CMSI. Continua aquests 23.000 euros, i aquesta és una contradicció que crec que va a ser molt nefasta, continuen aquests 23.000 euros que vostès diuen que van a pagar per al manteniment de la primera planta del pàrquing, 23.000 més IVA, 27.000, dividit per mes i per plaça, continua eixint a uns 20-21 euros de manteniment, quan en el plec de la venda, això ja ho vaig comentar, jo no sé això com se va resoldre, el màxim que va pagar un propietari que ho compri una plaça són 15, n'hi ha 5 o 6 euros que cap la possibilitat, si l'empresa no rebaixa, cap la possibilitat que n'hi hagi 5 o 6 euros que d'una manera o altra es tinga que subvencionar. En aquest plec, per exemple, a l'empresa no consta, jo no ho he llegit en cap lloc, que en el manteniment entre l'administració. Manteniment i administració no és el mateix. En aquest plec no diu que l'empresa s'hagi de fer càrrec de les despeses de llum i electricitat. Caldrà que els propietaris, l'Ajuntament o els altres propietaris, se facin càrrec. Per tant, és a dir, anem sumant coses nefastes per al CMSI. En el plec, aquests 23.000 euros diu textualment que se farà càrrec l'Ajuntament. Clar, l'Ajuntament perquè serà el propietari. Després tindrem que trobar alguna fórmula per a que aquests 23.000 euros se repartissin en part proporcional per als propietaris que l'adquirissin. Quan el més lògic és dir que aquests 23.000 euros qui se farà càrrec és el propietari. Si en aquest moment és l'Ajuntament, és l'Ajuntament. Però no l'Ajuntament, perquè quan venguen les places continuarem tenint que fer-nos càrrec de les places que hem venut. És que està mal formulat, és que és tot a correcuita el que s'ha fet. Donàvem una bonificació abans per 2.000 euros, perquè era de 33.000 en punts. Ara allò proporcional haver assegut rebaixar-ho a una bonificació per 1.500. No, per 1.000 euros. És a dir, desincentivem. En el plec anterior, per exemple, de l'hora, les màquines eren d'última generació i noves. Ara, en contra dels interessos del CMSI, les màquines que exigim són simplement d'última generació. És un plec que va en contra dels interessos del CMSI. Miren com ho miren. Moltes gràcies. Anem a veure, això és una altra vegada més improvisació, més no saber per on van i més pegar palos de sec. Antes em fer referència a que nosaltres volem vindre així i parlar del mercat i parlar del mercat. No, són vostès. Fa uns mesos presenten un plec en el que nosaltres anàvem a cobrar a una empresa, anàvem a llogar a una empresa, anàvem a treure la segona planta soterrània, anàvem a treure l'hora i anàvem a cobrar una sèrie de diners. No s'ho queda ninguna empresa, perquè ho havien fet mal, perquè sabien que això era molt car. On anem a un segon plec? No som nosaltres, són vostès, que ho fan mal fet, una vegada i una vegada i una altra vegada i moltes vegades, i així sense parar. Després, el plenari del mes passat, ens presenten el segon plec, on de passar a cobrar tenim que pagar per llogar el nostre terreno, el qual ja és
un despropòsit ja per tots els costats. No són nosaltres, són vostès que ho han fet mal fet, perquè han fet una obra mal feta, una obra que no es tenia que haver fet mai i que no n'hi havia demanda. I després n'hi ha coses ahí en el ple que evidentment que, fijen, avui mateixa encara presenten una rectificació al ple que aprovaren l'altre dia, perquè encara n'hi havia ahí coses que estaven mal fetes. I és que, clar, així no ens estranya que tinguem paralitzat l'Ajuntament, que tinguin els funcionaris i el Departament d'Urbanisme vinga a treballar en fent coses sobre el mercat i sobre el mercat, quan podrien estar fent altres coses molt més productives, que estar pegant voltes a una obra que ha sigut totalment innecessària. Moltes gràcies. Bé, doncs poc més queda que afegir ja. Després de molts canvis, rectificacions, esmenes de les esmenes, propostes que ha fet l'oposició, els tres grups, etc. Doncs ara ens trobem en un plec de condicions que ha estat fet a mida per a garantir-li a una empresa que com a mínim no tinga pèrdues. Això és el que vostès han fet. Sabem que diu el plec de condicions que l'1 de gener de cada any l'empresa traurà comptes de l'any anterior i si el benefici no arriba a 236.000 euros, la diferència, el que falta fins a 236.000 euros, ho posarà l'Ajuntament. Si els beneficis són 236.000 euros, quedarem en pau, i si els beneficis superen els 236.000 euros, casualment serà l'empresa la que decidisca en la seva oferta quin percentatge d'aquest excés o d'aquest excedent és per a l'Ajuntament i quin és per a l'empresa. I tot això ho fan per a 20 anys prorrogables a 5 mesos. Per què anem a garantir-li a una empresa guanys per a 25 anys si no és necessari fer-ho per a 25 anys? Nosaltres fem una esmena in voce i volem que consti en acta. L'esmena al plec és que no siga per a 20 anys prorrogables a 5, sinó que siga per a 5 anys. Per a 5 anys. D'ací 5 anys pot ser que la conjuntura econòmica siga diferent, pot ser que hagi canviat el període de recessió en el qual ens trobem i pot ser que les condicions en les quals trauríem a subhasta d'aquest pàrquing foren distintes a les que estem fent ara. Per tant, per què per a 20 anys? Fem una esmena a la qual espero que se sumen tots els grups per a que siguin 5 anys i no 20 prorrogables a 5. Tot i això, la nostra proposta primera seria la que ja farem en el plenari passat, que aquest plec de condicions no s'aprovarà avui i que tornarem a tindre més temps per a fer-lo d'una altra manera. A partir de que vostès fan el primer plec, crec que va ser en el mes de desembre, i no se'l queda ningú en concessió, i després fan aquest plec en gestió compartida, a partir de que fan el plec en gestió compartida, vostès han fet 3 rectificacions al mateix plec. No estem parlant de les propostes de Més Algemesí ni d'Esquerra Unida del PSOE. Estem parlant que el propi equip de govern ha hagut de fer 3 rectificacions. Amb tot això el que aconsegueixen és fer perdre el temps als tècnics, que mentre estan fent i desfent allò que es fa mal perquè es fa a pressa, no tenen temps per a dedicar-li a altres qüestions. Tenen propostes, han tingut temps de fer-ho millor, però el que passa és que este pàrquing els cremen les mans i volen desfer-se d'ells com siga. Els crema les mans fins a tal punt que estan disposats a garantir-li a una empresa guanys o com a mínim que no tinga pèrdues per als pròxims 25 anys, hipotecant a les futures corporacions i hipotecant a la gent d'Algemesí. Gràcies. Repetir les mateixes coses, recorde els quesitos del trivial, recorde el que era el baixar, recorde moltes coses, per tant sí que s'han debatut i s'ha debatit perfectament el ple. No s'han estès massa, això significa que tot el que tenien que dir ja ho havien dit. El contracte és per a 20 anys prorrogables a 5 mesos. I per què? I per què, senyora Marta? Per què és per 20 anys? Perquè ho permet la llei. Única i exclusivament, si no estiguera permès per la llei, no s'haurà fet. El senyor Bermúdez diu que no entén per què ha baixat aquests 10.000 euros. Anem a veure si és que li ho ha explicat. I li ho ha explicat en privat, i li ho ha explicat en públic, i li ho torni a dir. No li pareixia correcte que foren 23.000, no li pareix correcte que siguin 34.000, i que està per dalt, i que se proposa una baixa, i que els costos de manteniment que li serà a cada plaça serà 15 euros com a màxim.
que és el que diria que la baixa està prevista i aquesta baixa, evidentment, com està prevista en el plec, se pot donar, però se pot donar. O sigui, vostè se fica en el cas més greu, que és que no se dona la baixa, i jo me fico en el que se dona la baixa i estarà per baix dels 15 euros. I ahí entrarà el que són els costos de llum, d'aigua, de neteja i tot el manteniment d'aquesta planta. I és més, aquesta planta, aquesta primera planta, conforme li dia, se pot utilitzar perfectament per als abonaments i les plantes de rotació estan en la segona planta i a aquesta planta encara se poden treure diners. No és que estarà en 15 euros o en 20 o 21 que vostè diu, estarà per baix. Estarà per baix. Senyora Asensio, no se lleve vostè les puces de damunt. No diga que estan així per les culpes de nosaltres. Tinga-ho clar vostè. Tinga-ho clar. No tirarà en aquests moments els valors fora. I no se queda ninguna empresa, vostès diuen de forma precipitada, i que s'ha fet el plec de forma precipitada, que en desembre va ser de forma precipitada, que en el mes d'abril ha sigut de forma precipitada, que en el mes de maig ha tornat a ser de forma precipitada. Doncs, senyores, encara estic esperant perquè vostè, senyora Asensio, segur que no s'ha llegit el plec. O sigui, n'hi ha errors, sí, i el plec se passa a tots els grups polítics perquè se llegeixin. I els errors vostès tampoc s'han detectat. No sé si se l'ha llegit o no se l'ha llegit, però de fet no està detectat. Què és l'únic que dia? Vostè, les propostes que fica Esquerra Unida, evidentment, deixar les plantes soterranis del mercat tancades. Ja està demostrant, evidentment, què és el que vol, no obrir el mercat. Pense sols una cosa, senyora Marta, crec que està vostè molt equivocat. No se fa a mida per ninguna empresa, cosa que vostè ja està molt acostumbrada a dir i nosaltres a sentir, no se fa a mida per a ninguna empresa, no se garanteixen beneficis per a ninguna empresa, que quede ben clar. El que passa és que se marquen els costos que té això d'obrir, bé siga municipal, bé siga d'empresa. El que se garanteix són costos, que igual dona que ho porti una empresa que ho porti el propi Ajuntament. Els costos estan tassats en aquests diners. I això és el que se marca en aquest plec, els costos. Els beneficis venen a posterior. Per això, en el millor dels casos, el 75% d'aquests beneficis vindran a l'Ajuntament. No és gestió compartida, és una gestió interessada. Per tant, si l'empresa vol guanyar diners, tindrà que treballar per superar aquests costos. I una vegada els supere, el 25% s'anirà a l'empresa i el 75% serà per aquesta casa. El 75% serà per aquesta casa. I això seran beneficis per aquesta casa, per aquest Ajuntament, per les arques municipals, única i exclusivament. Continua dient-ho, quizás que no s'hagin llegit el plec i quizás vostès no hagin sumat el que són les baremacions, perquè en les clàusules, en la clàusula de Sena i en la 27ena, evidentment hi havia dos errors. Un, que no sumava hasta 100, i que se veu que vostès no l'havien sumat tampoc perquè després de ser precipitat, i això se venia arrastrant des del principi, des del primer ple que se va presentar. Sí, venia arrastrant-se això i l'última clàusula que n'hi havia 3 euros de més. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies. L'esmena que ha fet in voce la companya Marta, nosaltres la votarem a favor. Nosaltres no anàvem a presentar esmenes particulars. De fet, tot el que he dit ara, que no havia dit en el seu moment, podia prendre la forma d'esmena perquè era millorable, però és que en aquest plec no volem entrar. Però bueno, per consideració als companys i perquè em sembla que el punt més fonamental per veure si sona la flauta, votarem a favor, Marta. Però jo crec que així, ara el que hem de tindre clar és que anem a destinar una part dels diners del pressupost de l'Ajuntament que potser necessitem per a altres necessitats. I això hem passat, no oblidem, en mig any de guanyar no sé quants diners en donar la gestió, perquè això sí que no ho va dir jo, això ho heu dit vosaltres. Passem novament a pagar. I en quin dia anem a votar-ho i en quin dia anem a decidir-ho? Anem a votar-ho en un dia en què la famosa prima de risc ha passat del 5%. Anem a votar-ho en una època en la qual el senyor Rajoy ja va dient que si l'any que ve igual cal pujar l'IVA, i quan diu sí és que vol dir el sí en accent afirmatiu, no condicional. Tots sabem que l'IVA pujarà. Si l'IVA pujarà, l'Ajuntament del Gemesí tindrà que destinar més part a pagar l'IVA. Jo no sé calcular-ho, però estic segur que mínim 200-300.000 euros com a mínim, que és exactament el que anem a destinar al pàrquing.
Quina necessitat tenim d'això? Per què no podem calmadament veure les possibilitats? És que resulta que no ens sobren els diners, que encara tenim tot l'embolau del centre polivalent, que ahir tenim molts diners a pagar, alguns d'ells sense reserva de crèdit. Vull dir, és que no estem en el 2007, quan vostès guanyaren, estem en el 2012 en l'aigua al coll, que no sabem què va passar en l'economia i estem setmana a setmana, és més emocionant llegir un diari de notícies econòmiques que veure una pel·lícula d'acció. És que, vull dir, el cor te bota. Jo vaig a fer així una crida als 11 membres del Partit Popular. A veure, no sabem l'any que ve si anem a tindre diners per a beques, si anem a tindre diners per a nòmines, no sabem si anem a tindre diners per a serveis socials, no ho sabem. I vosaltres aneu a ser corresponsables, si alceu la mà, de reservar 200.000 euros, per a una cosa que és secundària, no, terciària o quaternària. És que no és una necessitat del poble. I si l'any que ve estem a igual coll, i si l'any que ve tenim que dir tu no tens beca o no hi ha diners per a l'ocupació o per a l'atur agrícola, és que els 11 membres aneu a ser responsables. No és una decisió d'un sol. Aneu a ser 11 els responsables i vos van a mirar pel carrer i vos van a dir que prenguéreu una mala decisió. Jo, de vosaltres m'ho pensaria, perquè la decisió és personal i intransferible i apel·le a les vostres consciències per a no fer l'animalà que anem a fer. Moltes gràcies. Bé, doncs passem primer a votar l'esmena que presenta la senyora Marta. Vots a favor? Són 8. Vots en contra? 11. I abstencions? 2. I ara passem a votar el punt tercer. Vots a favor. Són 11. Vots en contra. 10. Doncs queda aprovat per 11 vots a favor contra 10 en contra.